Som l'esquerra que no dona lliçons morals, sinó que transforma la societat amb humilitat, amb diàleg i amb acció de govern. Això és el PSC, això és el Partit dels Socialistes de Catalunya. Aquesta és la nostra força i aquest és el nostre orgull. Si per alguna cosa han servit aquests quatre mesos és per tenir clar una cosa. El proper juny només hi ha una decisió a prendre. Rajoy o Pedro Sánchez. La pluralitat política del 20 de desembre ha vingut per quedar-se. Seguirà existint i és bo que en un Parlament hi hagi aquesta pluralitat. Però el 26 de juny la decisió a prendre és qui volem de president, qui volem de president al govern d'Espanya. Si Rajoy o Pedro Sánchez.